Llengua ferits. Avui la Jess m'ha dit que toca parlar de llibres. Ja ho tinc tot preparat, però jo sol. Ja veurem. Mireu. Començarem amb el Perspectives, que és el primer llibre que vam publicar. Després, l'univers de contes. I Els petits llengua ferits, que, atenció, l'hem publicat també en francès. I ara ve la bona, que és que... David, què fas? Estic gravant el vídeo, el que m'has dit dels llibres. Dels llibres, però dels llibres de la biblioteca, de les biblioteques en general. David, per què tu pensaves que era una promoció que havíem de fer dels nostres llibres? De veritat, Llengua ferits. És que volíem fer un vídeo per ensenyar una de les tantes biblioteques del nostre país que fan tantes coses per la llengua i per la cultura. I avui ens estrenem parlant de la biblioteca de Sentmenat, al Vallès. Endavant, Núria! Llengua ferits! Som-hi! I els nostres llibres quan en parlem? En parlarem. Som-hi! Hola, soc la Núria de la Biblioteca de Sentmenat. I sí, les biblioteques ens impliquem en la difusió de la nostra llengua, de la llengua catalana. Us oferim tot un seguit d'eines, tant en suport llibre com en suport digital, per tal d'aprendre o introduir-vos al català. Evidentment, he de donar molta importància a la feina feta per l'associació Lectura Fàcil, que ha adaptat molts textos de cara a que les persones adultes que s'introdueixen a la nostra llengua doncs, puguin gaudir de textos literaris de qualitat, adaptades amb vocabularis buscat, etc. Els tenim al vostre abast. Evidentment, tenim les gramàtiques, els vocabularis, els llibres d'exercicis de tota la vida. Però també vull donar molta importància a tots els recursos en línia que s'ofereixen al catàleg virtual de les biblioteques. A part, també des de les biblioteques ajudem a formar el que se'n diu parelles lingüístiques, és a dir, posem en contacte persones voluntàries amb d'altres de nouvingudes que volen aprendre català per tal de trobar-se i parlar el català. Finalment, les llengües s'aprenen utilitzant-les, parlant-les, és a dir, des de les biblioteques podeu gaudir de tots aquests recursos, tant bibliogràfics com digitals com socials. No te'ls perdis. Oh, moltíssimes gràcies, Núria, ens ha encantat. Mira com ho ha fet, una bona passejada per l'espai de la biblioteca. És que allà a Sentmenat es fan tantes coses també per la llengua catalana. I si vosaltres sou una biblioteca i ens voleu ensenyar el que feu, aviseu-nos, I tant, que si us poseu en contacte amb nosaltres i encantats de descobrir-ho. Ens farem ressò. Han trucat, on? Han trucat, sí, ja acabo el vídeo jo, segur que ha sortit. Ves, sí. Adéu, llengua ferits, som-hi sempre. Sí, ves. I ara jo continuo amb la promoció dels meus llibres. Serà!